Anem a començar un poc explicant quin és l'objectiu de Alakazam, del joc. És un joc en el que lluitem contra les tradicions invasores dels Estats Units, per tant l'objectiu per a guanyar la partida és derrotar només una, d'aquestes tradicions. Tenim el Sant Valentín, el Black Friday, el Fast Food, Halloween i Santa Claus, que són els enemics finals del joc. Aleshores, per a guanyar hem d'acumular tantes estrelletes més una com els personatges enemics finals. És a dir, que com a mínim, com que el que menys estrelletes té són 7, necessitarem 8 estrelles per a acabar la partida. Però què passa amb aquestes estrelles? Que han de ser del mateix color, és a dir, del mateix territori. És a dir, 8 punts valencians, 8 punts de cultura catalana, gallega, basca o andalusa. Aleshores, anem a veure com es prepara la partida. El primer que hem de fer és repartir un d'aquests pergamins màgics. Nosaltres simularem que estem fent una partida de 3 jugadors. El pergamí màgic és un poc el resum de tot el que pots fer en un torn. Per tant, repartim un pergamí màgic per a un jugador, un pergamí màgic per a un altre jugador i un pergamí màgic per al tercer jugador. Els pergamins màgics, igual que les instruccions, estan en 4 idiomes, per tant, cada jugador pot triar l'idioma que preferisca. Després, a continuació, el que hem de fer és separar els tipus de cartes pel seu revers. Com veieu, n'hi ha la majoria de cartes que tenen un arbre, que no tenen res, que són la baralla de bosc, les cartes de final i les cartes d'inicial. Què fem primer? Amb les cartes de final, veieu que així hi ha una carta especial que diu 2 i 5 jugadors. Aquesta carta només s'utilitza en partides de 2 i 5 jugadors. Per tant, com que anem a fingir que aquesta partida és de 3 jugadors, aquesta carta la traiem del joc, ¿vale? No la llevem perquè no ens servirà. Aleshores, amb aquestes 4 que queden, el que hem de fer primer és barallar-les molt ben barallades i que ningú vegi en qualsevol cas, en cap cas pot veure on està cada personatge, ¿vale? Les estic barallant. Aleshores, una vegada ja estan molt barallades, les posem en una fila i en cap cas ningú jugador pot mirar què n'hi ha en cada carta, ¿vale? Aquests són els enemics finals del joc. Després tenim les cartes que posa inicial. Les cartes que posa inicial tenim cartes de mà i cartes de personatge. Veieu els personatges que estan indicats amb un símbol de personatge, que és com un símbol d'un ninotet, doncs els exposem en una fila, així, els 5 personatges. Després, les cartes que posa mà, en l'ordre en què han eixit, les posem així en una pila, formant el que serà la pila de mercat. I finalment tenim la resta de cartes, que són la majoria de cartes, que les barallem ben barallades, i formem amb aquesta baralla l'anomenada baralla de bosc. És un bosc i, per tant, té un arbre. Amb aquesta baralla de bosc, ara ja que tenim la preparació un poc de la partida, repartim 3 cartes a cada jugador. 3 només, d'acord? 1, 2, 3, 3, 3. Què passa? Que els jugadors, en qualsevol moment de la partida, només poden tindre cartes de mà en la seva mà. Aleshores, anem a veure quines cartes li han tocat a aquest jugador. Si vosaltres ho veieu que totes les cartes que té tenen un icono de mà, per tant són cartes de mà, per tant aquest jugador ja està correctament, per tant es queda aquestes cartes. Un altre jugador té 2 personatges i una carta de mà, per tant aquestes cartes de personatges les ha de tornar. Com? Torna 2 cartes i n'agafa 2 més. Aquest jugador té una carta de mà i 2 cartes que no són de mà, per tant torna també aquestes 2 cartes i n'agafa 2 més. A aquest jugador continua tenint un personatge que no pot tindre, per tant la canvia i agafa una altra carta. Ara ja té les 3 cartes de mà, per tant ja ho té bé. I finalment, aquest jugador continua tenint un personatge, canviem per un personatge, i ara ja té cartes de mà suficients. Per tant, l'important és que tots els jugadors comencen amb només cartes de mà. Què passa ara? Que hi ha 2 jugadors que han canviat 3 cartes cadascú. El jugador que més cartes ha canviat començarà la partida. Les cartes que hem canviat les tornem a la baralla i tornem a barallar la baralla de bosc. Barallem, i com que hem dit que el jugador que més cartes havia canviat començarà la partida, però en aquest cas
hi ha hagut dos jugadors que han canviat el mateix número de cartes, és a dir, 3, hi ha un empat. Per a resoldre l'empat comença l'últim jugador que ha tocat una granera, no? En aquest cas, com que són jugadors inventats, no sé, suposem que comença i després seguirem en l'ordre de les agulles del rellotge. Aleshores, com comença la partida? La partida comença triant un personatge inicial. En quin personatge volem començar? Com veieu, cada color representa un territori, per tant tenim un personatge gallec, un personatge català, un personatge valencià, un personatge basc i un personatge andalús. En quin personatge voleu començar? Doncs això és un poc amb el que més vos agrada, en funció de les vostres preferències ja anireu coneixent les diferències entre personatges, o també en funció de les cartes que tenim a la mà. Per exemple, aquest jugador, ja ho anirem veient, té moltes cartes de rajos, per tant, segurament no necessita més rajos, necessita un personatge més fort, jo què sé. Per exemple, triarà el personatge basc i el posa d'esta manera. És normal que al principi no sapigueu quin personatge triar, però ho podeu fer un poc per la vostra intuïció. Este jugador tampoc té massa força, podria triar el personatge valencià, per exemple, i finalment té una carta groga, que ja anirem veient per a què serveix. Per tant, segurament li convindria triar també un personatge groc, és a dir, un personatge català. Els personatges que sobren, en partides de 3 jugadors han de sobrar 2, els deixem en el que s'anomena el cementeri del bosc. Finalment, ara que ja està tot disposat, podríem començar a jugar i començaria la persona que ha triat el primer personatge començaria fent el seu torn. A continuació anem a explicar totes les fases del torn. La primera fase és explorar el bosc. Es tracta d'una fase obligatòria. Com veieu, ací en el pergamí màgic teniu explicades totes les fases del torn. Estem en explorar el bosc. La primera fase, que és explorar el bosc, consisteix bàsicament en agarrar tantes cartes de la baralla de bosc com personatges tinga el jugador. Com que al principi de la partida tots tenim un personatge, al principi agarrarem sempre una carta. Per tant, començaria aquest jugador, té una carta de personatge, per tant ha d'agarrar una carta del bosc. Això és obligatori. Agafa una carta. En el cas de que sigui una carta de mà, com sabem, se la quedaria a la mà, perquè a la mà sempre tenim cartes de mà. En el cas de que no sigui una carta de mà, hauria de destapar-la i ensenyar-la a la resta de jugadors. En aquest cas és un personatge, per tant no pot quedar-se-la, sinó que ha d'enfrontar-se a aquest personatge. Com funciona l'enfrontament? L'enfrontament funciona bàsicament com un combat, és un combat. Un combat entre l'Olentzero i el dolçainer que acaba d'aparèixer. Aleshores, com funciona el combat? Bàsicament hem de fixar-nos en els punts de combat de cada personatge, que són les espases. Quin té més espases? L'Olentzero o el dolçainer? Si l'Olentzero, que és el nostre personatge, supera en espases al personatge que acaba d'aparèixer, hem guanyat. Per tant, com que en aquest cas supera perquè té 2 i el dolçainer en té 1, guanya. I què passa quan guanyes? Una regla superimportant, que el personatge millora i augmenta de nivell. Com marquem que ha augmentat de nivell? Veieu que si n'hi ha una A, doncs el personatge automàticament el girem i ara el tenim en el nivell B. En comptes de tindre 2 espases, ha passat a tindre 3 espases. Què passa a continuació? Que aquest personatge que havia aparegut, el dolçainer, ens el podem quedar. Com ens el podem quedar? Hipnotitzant-lo. I com ho fem això? Tirant el dau. Per a hipnotitzar-lo hem de superar la seva resistència a l'hipnosi. Aquest personatge té de resistència a l'hipnosi un 1, que és aquests punts que tenen un ull. Aleshores, senzillament hauríem de tirar el dau i veure si superem un 1. Per tant, si traiem un 2, ja no ens el podríem quedar, el podríem hipnotitzar. Tirem el dau, ha aparegut un 5, per tant, en aquest cas, ens quedaríem el personatge i passaria a formar part del nostre equip. Ja tindríem un Olentzero a nivell B i un dolçainer a nivell A. Què hauria passat si hagués estat un 1? Si hagués estat un 1 i no haguérem tirat cap poció, aquest personatge, com que l'hauríem vençut però no hipnotitzat, se n'hauria anat al cementeri. Posteriorment el podríem recuperar d'una manera que ja veurem. I ara també podríem explicar un altre cas que es podria produir. Per exemple, continuant amb el mateix exemple, aquest jugador ara té 2 personatges, per tant hauria d'agarrar 2 cartes de bosc. Agarraria primer una carta, com que és una carta de mà, se la quedaria i podria continuar agarrant cartes fins a 2, perquè té 2 personatges. Agarraria la segona carta i com que és un personatge,
ja no podria agarrar més i a més l'hauria d'ensenyar. ¿Vale? Què passa? Este personatge, que és Katalin, la bruixa basca, la gran bruixa basca, té 5 punts de combat, 5 punts d'espasa. Este personatge, ell hauria de triar un dels personatges que té per a poder lluitar, però en cap dels dos casos podria guanyar-lo, perquè cap té suficients espases. Aleshores, en aquest cas, el que passa és que guanya el personatge del bosc. I si tenim més d'un personatge, el personatge del bosc ens mata un dels nostres personatges hipnotitzats. Per tant, hauries de triar en qui enfrontar-te i quin personatge vols perdre. Podríem perdre el dolçainer o l'Olencero. Si perdem un personatge que està en un nivell superior a l'A, tornaria al cementeri en el nivell A. Tots els personatges del cementeri van al nivell A. Aleshores, en aquest cas, per exemple, triaríem perdre el dolçainer i l'enviaríem al cementeri. Què passaria en Katalin? Que en aquest cas, com que no l'ha vençuda, tornaria al bosc, tornaria a la baralla de bosc i haurien de barallar breument la baralla per a que Katalin es torni a amagar al bosc. Finalment, també continuant explicant la fase de bosc, explicarem un tercer cas d'una tercera cosa que pot passar. Este jugador, continuem amb aquest exemple de jugador que té dos personatges, per tant li tocarien agarrar dos cartes, agarrem una carta, com sempre d'una en una, veiem si és una mà o no és una mà, però tampoc és un personatge. Què és? És una calavera que indica que és una trampa de les tradicions invasores. En aquest cas ens ha eixit el descompte de Black Friday. Què hem de fer amb això? Resoldre aquesta trampa. Hi ha 3 tipus de trampes i les heu de llegir en el manual d'instruccions. En aquest cas, el descompte de Black Friday el que ens fa és que ens diu regala el 50% de cartes de mà a la resta de jugadors, repartits com nosaltres vulguem. Aquest jugador té 5 cartes de mà i hauria de triar, com que té 5, sempre són la meitat menys una, per tant hauria de triar 2 cartes, en principi les cartes que ell no vulga, i repartir-les a la resta de jugadors com ell vulga. Pues agafaria potser esta, perquè és d'un 1, i potser este menjar, que serien 2, aquestes les conservaria i aquestes altres 2 les donaria als altres jugadors com ell vulguera, per exemple, aixina i així. A continuació explicarem la fase 2 del torn. Ja hem passat la fase 1, per tant ara ve la fase 2. La fase 2 és opcional i ens permet fer 4 accions disponibles. La primera acció és anar al mercat. En anar al mercat el que podem fer és aconseguir cartes que estiguen en la pila de mercat. La pila de mercat és este munt de cartes d'ací, i així es van posant totes les cartes que els jugadors van utilitzant, totes les cartes de mà que van utilitzant, van guardant-se aquí. Per tant, això què vol dir? Que totes es poden recuperar. A més, es comença sempre amb una pila de mercat inicial de 4 cartes. I què podem fer amb això? Agarrar aquestes cartes a canvi de deixar altres cartes de mà. Per exemple, aquest jugador té aquestes cartes de mà. Pot ser que hi hagi alguna carta que no li interessa i en canvi li interessen les cartes que apareixen en el mercat. Per exemple, aquest jugador no té pocions i en canvi així hi ha 2 pocions. Per tant, pot convindre-li intercanviar este menjar en el mercat per les cartes del mercat. Com? Veieu que així hi ha una etiqueta que posa 2 cartes de mà? Vol dir que si deixes aquesta carta en la part superior del mercat, pots agarrar les 2 cartes que hi ha en la part superior del mercat. Per tant, si nosaltres deixem este menjar així, agarraríem les 2 primeres cartes i posaríem el menjar així. Per què agarraríem les 2 primeres cartes? Perquè així posa 2. I agafem les cartes independentment del valor que tinguen aquestes cartes. Es poden donar 2 tipus d'objectes. En primer cas, es pot donar el menjar. Veieu que aquest jugador té diversos tipus de menjar. Els menjars sempre van de 2 en 2 i, per exemple, en aquest cas tenim calçots, que són menjar català, i arròs al forn, que és menjar valencià. Aleshores, quan us apareix aquesta bifurcació, significa que podeu triar entre un objecte o l'altre. En aquest cas podrien donar o menjar català als personatges catalans que tenim o menjar valencià al personatge valencià que tenim. Què fa el menjar? Que automàticament tots els personatges del color d'aquest menjar augmentaran a nivell C, com posa aquesta icona. Per exemple, en aquest cas, si li donem calçots, seria més útil perquè faria augmentar tant la castanyera, que està al nivell A, fins al nivell C, i al mateix temps el tio de Nadal també pujaria del nivell B al nivell C.
Què fem amb aquesta carta de menjar? Aquesta carta de menjar, com la majoria de cartes de mà, quan l'hem utilitzat, se'n va a la part superior de la pila de mercat. A banda del menjar, també tenim un altre objecte que podem donar als nostres personatges, que és la granera. Què passa en la granera? Podem donar una granera a un personatge i fixarem i protegirem aquest personatge durant tota la partida. Com ho fem això? Quan donem una granera a un personatge, triem el personatge que volem protegir i posem la granera baix del personatge per indicar que aquest personatge està volant damunt d'una granera. Quan un personatge està volant damunt d'una granera vol dir que ja no es mourà mai de la zona de personatges hipnotitzats d'aquest jugador. És a dir, si perd un combat aquest personatge, mai es podrà morir i anar al cementeri. Tampoc pot morir-se per altres accions, com un Alakazam fallit, com veurem més tard. És a dir, és una manera defensiva, és una manera molt bona per a protegir un personatge que ens interessa molt. Atacar i hipnotitzar un personatge d'un altre jugador. Això ens serveix per a dues coses, per a pujar el nivell dels nostres personatges i a més per a aconseguir hipnotitzar un personatge que ens interessa però que té un altre jugador. Per exemple, posem el cas d'aquest jugador que té un senyor pirotècnic a nivell C i lògicament li interessa un altre personatge valencià. Aleshores, el personatge senyor pirotècnic ataca al personatge moro i cristià, és a dir, has de triar un personatge per atacar i un personatge a qui vols atacar. Això funciona molt similar als combats del bosc. Com que el personatge senyor pirotècnic té 3 espases, 3 punts de combat, i el moro i el cristià té 2, en principi, aquest personatge guanyaria i podria hipnotitzar aquí. Què passa? Que la diferència amb els combats del bosc és que l'altre jugador en la defensa pot defensar el seu personatge. Com? Tirant pocions. Per exemple, aquest jugador tiraria una poció que té 2 punts de combat addicional, per tant tindria 2 més 2, 4, el guanyaria ell. Si guanya aquest personatge, les tornes es canviarien i ell podria ser el que intentara hipnotitzar a aquest personatge, tot i que en aquest cas, com que només en té un, no es podria produir. Què passa? Que l'altre jugador pot tirar altres pocions per a contrarrestar les pocions d'aquest jugador. Per exemple, pot tirar tantes pocions com vulga, per tant, tiraria 2 pocions de més 1 de combat i tindria 3 més 2, 5, que tornaria a superar els 4 del moro i el cristià. En aquest cas hauria guanyat i per tant podria intentar hipnotitzar a aquest jugador. Però podem tirar tantes pocions com ens interessen. Per exemple, si aquest jugador encara volguera tirar més pocions, podria respondre-li amb una poció més 10, que és una poció molt bèstia i s'asseguraria la victòria. Però encara ni tan sols així se la podria assegurar, perquè tenim un tercer tipus de poció, que són les pocions de furtar. La poció de furtar és una poció molt útil que només s'utilitza en combats entre jugadors. Per a què serviria la poció de furtar? Per a furtar l'última poció utilitzada pel jugador rival. En aquest cas, agarraria aquesta carta, que és molt bona, aquesta poció, se la quedaria, i clar, no només se la quedaria, sinó que ara li ha tornat a restar perquè ja no té això més 10. Per tant, 3 més 2, 5, guanya els 4 del moro i el cristià i pot optar a hipnotitzar el moro i el cristià. Aquestes cartes que s'han utilitzat es posen en la pila del mercat en l'ordre en què les hem utilitzat, que ha sigut així, així i així. I el personatge que ha guanyat puja de nivell. Com que en aquest cas tenim un personatge que estava en el nivell 100, no pot pujar de nivell, però tirem el dau per a intentar hipnotitzar el moro i el cristià. El moro i el cristià té una resistència a la hipnosi de 2, per tant, hem de treure un número superior a 2. En aquest cas hem tret 1. Després de tot això, si traiem un 1, no podríem hipnotitzar el personatge i aquest personatge es quedaria en la zona de personatges hipnotitzats del jugador en la defensa. Això sí, encara tenim l'opció de tirar una poció de dau. La poció de dau millora les nostres tirades. En aquest cas, com que hem tret un 1, li sumaríem 5 a la nostra tirada, tindríem 6 i finalment aconseguiríem furtar, hipnotitzar el personatge rival. És veritat que hem gastat moltes pocions, però a vegades aquest tipus de combats convenen perquè penseu que podem hipnotitzar directament personatges fins i tot que estiguen en el nivell màxim. És a dir, que ens donen personatges que ja estan entrenats, que ja tenen molts punts de cultura i que a més ens interessen i sabem que els tenen. Per tant, és una opció que si tenim bones cartes de pocions a la mà és molt convenient.
Finalment, dins de la fase 2, fes una acció, podríem fer una màgia. Veieu així que en el pergamí màgic està indicat amb una fletxa i vos porta a els 7 sortilegis disponibles. Estos sortilegis només estan explicats en el pergamí màgic, per tant és important que ho llegiu abans de començar a jugar, perquè les instruccions no venen explicats. Sempre el pergamí màgic vos acompanya durant la partida, per tant sempre podeu repassar quins són els efectes de cada pergamí màgic. Com funciona això de fer una màgia? En el joc n'hi ha cartes de barrets màgics que contenen energia màgica. N'hi ha cartes amb un punt d'energia màgica, cartes amb 2 punts i cartes amb 3 punts d'energia màgica. És molt senzill, a l'hora de pagar de voler conjurar un sortilegi, heu de pagar el cost d'aquest sortilegi. Per exemple, si un sortilegi val 2 rajos, hauríeu de pagar a la pila del mercat o una carta de 2 rajos, o 2 cartes d'un raig, o fins i tot podríeu pagar una carta de 3 rajos, però teniu en compte que no vos tornaran el canvi. Aleshores, quins són els sortilegis que tenim disponibles? Primer, tenim Bruixa Desgraciada. Bruixa Desgraciada és un sortilegi que al jugador que va perdent, és a dir, al jugador que menys personatges té en aquest moment, és a dir, si tots els altres jugadors, tenen més personatges que ell, pot utilitzar el sortilegi Bruixa Desgraciada. El sortilegi Bruixa Desgraciada és l'únic que és gratuït, és a dir, que no cal pagar cap raig, cap carta d'energia màgica per a realitzar-lo. I el que et permet és, de la pila de mercat, agarrar les 2 cartes que més t'interessen. És a dir, aquest jugador que només té un personatge, quan els altres tenen 3 i 3 personatges, podria fer Bruixa Desgraciada. Lògicament agafaria les cartes que més li interessen, que solen ser les millors. En aquest cas potser es quedaria una poció de més 2, pot ser una poció de més 5 de dau, o potser si li interessa algun barret màgic per a fer algun altre sortilegi, etc. Aquesta seria la seva acció. Entrenament. El sortilegi d'entrenament funciona senzillament pagues un raig i puges un dels teus personatges un nivell. Per exemple, podríem pujar el dolçainer pagant un raig, senzillament passaria sense fer cap combat ni res al nivell B. Això està molt bé, sobretot a l'hora de començar la partida. Vidència. Vidència val 2 rajos i et permet anar a l'objectiu final de la partida. Recordeu que teníem 4 enemics finals, però no sabem on està cadascú. Per tant, si tu vols arriscar-te menys quan tries un dels personatges, recordem que hi ha personatges que tenen 7 estrelles, però hi ha personatges que en tenen 13 en els enemics finals, ens convé fer una evidència. Paguem 2 rajos i destapem una carta, la mirem només nosaltres, per exemple, i ara sabríem que el Black Friday està així. Aquesta informació seria molt útil, perquè sabríem que amb només 8 estrelles, si triem aquesta carta, guanyaríem la partida. Aleshores, després l'hauríem de tornar a deixar com estava i, evidentment, no ensenyar-li aquesta carta a ningú. Això seria l'evidència. Màgia del bosc. Màgia del bosc val 3 rajos, és una màgia molt interessant per a l'hora de buscar personatges concrets o cartes que ens interessen. Si paguem 3 rajos, podem agafar les 6 primeres cartes de la baralla del bosc, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, i de totes les 6 que hi ha, triem la que més ens interessa. Per exemple, si fora aquest jugador, lògicament li interessaria agafar a Montserrat, que és la gran bruixa catalana. Això sí, si triem un personatge durant fer aquest sortilegi, hem d'enfrontar-nos al propi personatge. Aleshores, aquest jugador s'hauria d'enfrontar a aquest personatge i si el guanya, se'l quedaria. A més d'això, la resta de les cartes les ordenem al nostre criteri, com nosaltres vulguem. Això és molt útil perquè podem intentar fastidiar els altres rivals. Com que nosaltres sabem quantes cartes en principi furtarà cada jugador, per exemple, al següent li podríem posar este raig només. Li podríem posar així, i si per exemple ens ha aparegut una trampa, podríem posar-li la trampa al jugador que més ens està fent la competència, que més pot guanyar. Li posaríem així. Després les tornaríem a deixar en la part superior de la baralla del bosc i els altres jugadors haurien d'agarrar les cartes que nosaltres li hem deixat preparat. La levitació. La levitació val 3 rajos i ens permet intercanviar 2 personatges. Això sí, el personatge que triem per a intercanviar, el personatge objectiu, diguem, ha d'estar damunt de la taula i no pot estar en nivell C. És a dir, este jugador podria intercanviar el cascamorres
per un personatge com el Mori i el Cristià perquè està a nivell A, però no podria intercanviar-lo pel senyor pirotècnic perquè està a nivell C. I no només pot intercanviar-los d'altres jugadors, també pot intercanviar-los del cementeri. Per tant, el lògic seria que intercanviara Cascamorres, que no li serveix de res perquè és andalús, per els Reis Mags, que és un personatge multicolor que li aprofita tot el món. Pagant 3 ratjos ho podries fer. Reviure. Reviure és directament agarrar un dels personatges que hi ha al cementeri pagant 4 ratjos. Finalment tenim la màgia del déjà vu, que ens permet fer 2 accions consecutives de la fase 2 si paguem 4 ratjos. Això què vol dir? Que podem anar al mercat 2 vegades, podem fer 2 atacs, podem fer dos conjurs, o podem combinar-ho com vulguem. Podem donar una granera i fer un atac i donar una granera, etc, etc. Finalment, l'última acció que ens permet el torn és conjurar un Alakazam. Conjurar un Alakazam, igual que les accions de la fase 2, és opcional i a més té un requisit. Primer que és una fase que va a part de la fase 2, per tant podem fer una acció de la fase 2 i després fer el conjurar l'Alakazam. Però el requisit fonamental és que només pots fer-ho si tens 8 o més estrelles de la mateixa cultura o del mateix color. Per tant, per exemple, este jugador, que ho té així, veiem que té 2 estrelles grogues, 3, 4, 5, 6, 7 i una estrella multicolor, per tant ja té 8 estrelles grogues. Per tant, ella podria triar un dels enemics finals, dir que conjura un Alakazam, triar un dels enemics finals i, si amb aquests 8 punts supera els punts de l'enemic final, guanyaria la partida. Què passa? Que hi ha més elements en joc a banda. Hi ha cartes a la mà que també poden tindre estrelles i que només es revelen en el moment de conjurar un Alakazam. Este jugador, abans de conjurar un Alakazam, diria: a més, tinc la barretina que em dona 2 punts catalans més. Per tant, tindria 10 estrelles. És a dir, això s'ha d'anunciar sempre abans de fer el sortileig de Alakazam. Una vegada saps que té 10 estrelles, acudís a la zona d'enemics finals i tria un dels enemics finals. En aquest cas, suposem que no ha fet cap evidència, per tant el triaria a l'atzar, arriscant-se de que aparega un personatge que no pot vèncer, però com que té 10 punts, sabem que 3 dels personatges sí que els podrà vèncer. Per exemple, triaríem aquesta carta així, apareix Halloween, que té 9 estrelles, com que ell hem dit que en té 10, doncs per un punt el guanyaria i, per tant, hauria guanyat la partida. Què passaria si apareguera, per exemple, aquesta carta, Santa Claus, amb 13 estrelles? Que el jugador no hauria pogut vèncer a l'enemic final, aleshores enviaria un dels personatges que ha participat en l'enfrontament, és a dir, un dels personatges en què han sumat estrelles, és a dir, un dels seus 4 personatges, l'enviaria al cementeri. Esta carta no es perd mai, vull dir, esta carta se la tornaria a guardar i per tant hauria d'enviar al personatge que menys li interessa tindre. Per exemple, el tio de Nadal, pot ser, tot i que està en nivell C, és el personatge més feble, doncs l'enviaria al cementeri. I hauria d'esperar al següent torn per a poder tornar a conjurar un Alakazam si ho desitja. Això sí, la carta que ha quedat destapada ja quedaria destapada i per tant en el següent torn només jugaríem amb 3 enemics, sabent que este ja no es pot triar. Finalment hi ha una altra carta que cal tindre en compte, dues cartes que cal tindre en compte també. L'amulet multicolor, com podeu deduir, té una estrella multicolor, per tant et dona una estrella, un punt de cultura a qualsevol dels 5 equips, és com els Reis Mags, et pot servir com una estrella groga, com una estrella verda, com una estrella catalana, com una estrella valenciana. Això també s'ha d'ensenyar en el moment en què conjures un Alakazam. I finalment entra en joc una última carta que es diu Ninot de Vudú. El Ninot de Vudú és una carta que es tira sempre fora del teu torn i que et permet anul·lar una acció de la fase 2 o la fase 3 d'un altre jugador. És a dir, la fase 2 és anar al mercat, donar objectes als teus personatges, atacar, hipnotitzar o fer una màgia. Quan algun jugador anuncia una d'aquestes accions, tu pots tirar el Ninot de Vudú i automàticament anules la seva acció. Anules un combat, anules un sortileig i el que vulguis. Fins i tot pots, i això és molt útil, anul·lar un Alakazam. És a dir, si un jugador creus que està a punt de guanyar, conjura un Alakazam i es disposa a obrir, a destapar una de les cartes d'enemic final,
tu pots tirar el ninot de vudú i automàticament impedixes que aquest jugador pugui en aquest torn conjurar un Alakazam. S'haurà d'esperar fins al següent torn. A més, heu de saber que el ninot de vudú és l'única carta que no pot anar mai a la pila de mercat, l'única carta de mà que no pot estar així, perquè, com veieu, té l'etiqueta de venda tatxada. I què passa? Passa el mateix que amb les trampes, és a dir, que quan apareixen i s'utilitzen, desapareixen del joc. Per tant, si tu utilitzes un ninot de vudú, aquesta carta desapareix del joc i ja no pot ser utilitzada. N'hi ha en total 2 ninots de vudú en tot el joc. Finalment anem a explicar una informació addicional sobre personatges, molt breument. Els personatges, a banda de totes les icones que hem dit, de punts de combat, de punts de cultura i de resistència a la hipnosi, poden tindre caràcter, només alguns. Només els personatges que tenen aquestes icones així en un cercle tenen algun caràcter especial. Per exemple, tenim caràcter sociable, tenim caràcter estalviador i tenim caràcter molt màgic. Per exemple, el dolçainer és sociable. Això què vol dir? Té un més. Vol dir que pot ajudar a un altre personatge en combat. És a dir, que si la castanyera està lluitant, per exemple, i té un 1 de punts de combat, pot sumar els punts del personatge sociable, és a dir, del dolçainer. En aquest cas, 1 i 1. Li sumaries 2 i la castanyera tindria 2. Això sí, quan guanya, qui puja de nivell és el personatge principal. El personatge sociable no pujaria de nivell. Després tenim el segon caràcter, que és estalviador. La castanyera, que és un personatge català, és un personatge estalviador. Això què vol dir? Que abans de començar la primera fase, que és la fase del bosc, d'explorar el bosc, sempre agafarem tantes cartes de la pila de mercat com personatges estalviadors tinguem. Per exemple, si tenim només la castanyera, doncs abans de començar la fase del bosc agafarem la carta que hi hagi més amunt. La Santa Companya és un personatge molt màgic, perquè té uns raigs. Aquest raig s'utilitza igual de la mateixa manera que els rajos dels barrets màgics. És a dir, que si volem fer un sortilegi que només val un raig, amb el seu propi raig ja en tenim prou. Si tenim un sortilegi que val 2 rajos, podem combinar el seu raig i un altre barret màgic. Després tenim personatges que són molt bons, que tenen 2 caràcters. Per exemple, la Gran Bruixa catalana té un raig, és molt màgica, i a banda és estalviadora. O Marusha té 2 rajos, és a dir, és doblement molt màgica, per tant, et permet fer amb molta més facilitat sortilegis. Fins i tot tenim el Carnestoltes, que és l'únic personatge que té els 3 caràcters. És estalviador, és sociable i a banda és molt màgic. A més, és multicolor, per tant, l'estrella de cultura que té, el punt de cultura que té, serveix per a qualsevol equip. Finalment, una última característica un poc especial d'alguns personatges, que són els personatges andalusos normalment, és que hi ha alguns personatges que en algun nivell tenen un dau com a punts de combat. Això què significa? Que a l'hora de combatre no us podeu saber quin punt de combat té fins que no teniu el dau. És a dir, pot tindre aquest personatge entre 1 i 6 punts de combat. Cada combat tirarem el dau i és un poc arriscat, perquè, per exemple, en aquest combat només tindria 1, però potser en un altre combat tindria 3 punts de combat. Són personatges que, si vos sentiu afortunats, vos aniran molt bé.